Setmana en què ha convocat el Congrés Extraordinari del PP, que posarà a prova el seu lideratge. Per Sánchez, la de la publicació dels seus missatges antics amb l'exministre Ábalos. A les portes de la sessió de control s'han publicat alguns relatius al rescat d'Air Europa. El titular del Mundo assenyala que el president del govern espanyol va intervenir directament en el rescat de l'aerolínia. Els missatges demostren només que Sánchez tenia dubtes, que volia meditar i fer una altra volta al fet que Air Europa acabés en les mans de la matriu d'Ibèria. Res que doni a entendre que va mediar a petició dels empresaris que havien contactat amb la seva dona per injectar més de 400 milions d'euros públics. Amb tots aquests elements barrejats, president del govern i líder de l'oposició s'han enfrontat a l'hemicicle. Diga la verdad por una vez y actúe con la dignidad que se merece nuestra nación. ¿Y cómo se regodean con una filtración esta sí, que es un delito? Ustedes lo que pretenden es ganar por agotamiento, pero ya le digo yo que van a perder en 2027 por aburrimiento. Convoque elecciones. Algo de bochorno le va a ahorrar a los españoles. Váyase. Usted comparó el Congreso del Partido Popular con el cónclave vaticano. Ándese con ojo, señor Feijóo, porque uno entra papa y sale cardenal. Enmig de peticions de dimissió que recorden les d'Aznara González, el govern tanca files. El Tribunal Supremo este lunes planteó que no había ningún indicio de que se hubiera producido ninguna irregularidad respecto a Air Europa. Primero, es un préstamo. Lo segundo es que se dio con todo el rigor de un procedimiento administrativo. Entre els socis, Esquerra estén la mà. ¿Son conscientes de lo que está pasando en este país? Cualquiera diría que una especie de golpe de Estado blando. A Moncloa, sobre la carpeta dels WhatsApps, asseguren que no en sortirà res de comprometedor i a l'espera de si la justícia mou fitxa se centren en saber qui i per què els ha filtrat. Els missatges són els discs durs del cas Koldo requisats per la Guàrdia Civil.